el meu nom és Victòria. El meu equip, Nicolàs, Laura i Leire, presentarem el treball que hem fet de la persona que treballa a la terra, l'agricultor o agricultora. El agricultor o la agricultora és la persona que es dedica a l'art de cultivar la terra. Obté molts productes com fruites, verdures, cereals o llegums. A la nostra terra es cultiva de manera tradicional les carxofes. Per elaborar el nostre laboruc hem treballat en equip, tomant decisions de manera conjunta i participants tots per igual. No és una feina fàcil. Hem elaborat una poesia dedicada a l'agricultura. La poesia és un text literari que té paraules que rimen i s'escriu en versos. En el nostre treball explicarem les ferramentes que han utilitzat les persones que treballen en l'agricultura. És important per ells per a protegir-se del sol. La isada és una ferramenta imprescindible. Per acabar, he decorat el lavabo per dibuixos que han decorat amb molta estima. Espero que us hagi agradat molt el nostre treball. Si us ha agradat molt, donat un like.